Soc en Nil Port Bosch de Sant Feliu de Pallerols, tinc 25 anys i he tirat endavant un projecte amb vaca de carn a la meva explotació que es diu Granja La Fàbrega. Els tancats tradicionals, com qualsevol ramader crec que sap i ho ha tastat, i tenim vaques d'engega, doncs els tancats porten molta feina, molt de manteniment, més ara a la primavera perquè tot puja molt i al final jo crec que la tranquil·litat d'un ramader de vaques de carn doncs, és tenir els tancats i el bestiar controlat, que poder és el més costós d'aquesta feina. Redueixes molt el que és el temps de manteniment del que són els tancats elèctrics, també el control del bestiar, saps en tot moment on tens la localització del bestiar, ja sigui amb les pastures aquí mateix a l'hivern o a l'estiu que les portem a la muntanya. La clau del que són els collars doncs és que tot el bestiar, tot el ramat el porti, perquè al final si no, no serveix. L'han de portar tots i el bo és que, per exemple, amb el tema de parts, jo mateix aquest any el tenia amb les primeres cries, que són les vaques que poder pots tenir més problemes a l'hora de parir i tot plegat, i va molt bé perquè al tenir-les al bosc a fora, doncs en tot moment i en qualsevol moment pots mirar el mòbil i veus que, jo què sé, totes les vaques les tens a baix al prat i n'hi ha una que la tens a dalt al bosc, alguna passa. Qualsevol ramader, tots estem acostumats al fil i és molt difícil creure't que un collar al costat d'una carretera farà que la vaca no vagi a la carretera sense cap fil. És molt difícil, jo era el primer que no m'ho crevia, i des que ho has provat, doncs sí que la veritat és que va molt bé. És relativament fàcil fer un tancat nou, treure'ls-hi, excloure un tros de finca perquè X, jo què sé, mateix aquest hivern tallaven el bosc, hi havia un tros que tallaven, vull dir, des del mòbil, pum, fas una línia que allà no hi vagin a emprenyar. L'aprenentatge dels animals és, la primera vegada, és fer-los assimilar el fil amb el collar, i al final jo el que feia era jugar amb el tancat que ja tenia i amb el mòbil anar l'empetitint perquè anessin assimilant que el que era el tancat, dintre el tancat físic de fil, el tradicional de sempre. I fins que va arribar el dia que en 4 o 5 dies que ja ho havia anat fent i havia anat jugant i al final és perdre-hi temps o guanyar-n'hi, jugant amb el mòbil i mirant també el seu comportament, doncs vam fer una ratlla al mig del tancat i aquí va haver-hi 4 o 5 enrampades i 4 o 5 fallos, per dir-ho manera, i a partir d'aquí aquests animals els han portat sempre i no hi ha hagut cap mena de problema. Sempre hi ha petites coses, jo què sé, però vull dir que unes que s'enrampa més, l'altra que s'enrampa menys, però vull dir, amb el fil és igual i no ho veiem. Al final, doncs, amb els costos, jo no puc dir-hi molt, perquè és una prova pilot, i no he hagut de pagar els collars, és una prova. Jo crec que un ramader que ara actualment vulgui invertir en tot el ramat o una part del ramat, ficar-hi els collars, jo crec que si no és del tot inviable, poc n'hi falta. Vull dir, a la meva explotació és totalment impossible assumir el cost del que és el collar i assumir el cost del que és el manteniment d'aquest collar cada any. Costos, jo ara tots són bons perquè t'estalvies de repassar fils, t'estalvies molts de passos, però sí que és veritat que també si els haguessis de comprar i es pogués fer, que es pogués entrar amb tipus un kit digital, amb algun tipus de subvenció, que jo crec que això s'ha de tirar endavant i s'ha de fer, perquè és una cosa que al final en direm bé tots, es recuperaran pastures que per X motius no es poden, són inviables o porten molta feina de ficar la línia del fil. Jo crec que això és una cosa per de cara a un futur, jo no dic que s'hagi de ser imminent, però de cara a un futur que ha de ser molt més fàcil, ja sigui pel ramader que tingui vaca de carn o pel que tingui cabres o pel que tingui ovelles.